Pues, em dic Úrsula, soc de Girona, el que passa que fa 12 anys que visc aquí a Cabrera. Actualment no estic treballant. Em vaig dirigir al servei per poder començar a obrir el tema laboral aquí, perquè em van explicar que això estava molt, que ajudava molt a la gent a fer diverses activitats, i això em va motivar. Em van oferir una feina, vaig estar treballant durant un any, he estat fent cursos, he conegut gent nova, vaig fer un curs molt important en el qual em vaig trobar a mi mateixa, perquè portava molt de temps doncs que el nivell laboral, a l'estar parada, em sentia com una miqueta enrere. I això de fer cursos i de la motivació que et donen aquí, a pocs llocs, no? la pots arribar a trobar. Jo recomanaria sempre el servei, perquè a més és que t'obre moltes portes. Ja no parlem laboralment, sinó laboralment, la gent que coneixes, la gent que t'ajuda, que et motiva, tot. És que és un volum de moltes coses. Em dic Laura, sóc autònoma, de formació soc bioquímica i bueno, vaig decidir emprendre aquest projecte aquí a Argentona i per això vaig acudir al Sempre perquè m'ajudés una mica a fer-ho realitat. Bueno, jo sóc l'Enrique Gea, sóc d'aquí a Argentona, sóc diplomat des de l'any 2011, sóc fisioterapeuta i actualment estem portant aquest projecte endavant, que estem muntant aquest centre de salut, on hi haurà diferents àmbits, i tot això doncs, ve una mica d'arrel de que, juntament amb la Laura, que és la meva sòcia, ella va tenir aquesta idea, principalment, m'ho va comentar i vam decidir doncs, tirar-ho endavant. Jo anteriorment havia tingut algunes idees de negoci i al ser d'aquí a Argentona em vaig adreçar al servei doncs, perquè sabia que des del Sempre d'Argentona hi havia doncs, una part d'assessorament que ens podien explicar i ajudar com poder doncs, arrencar un negoci o bueno, sabia que en qualsevol dubte doncs, podia allà consultar-ho. I a vegades tens una idea però necessites desenvolupar-la, no? Vull dir, no és només que tu sàpigues molt de lo teu. Crear una empresa hi ha moltes més coses darrere, no? Llavors era una mica perquè em guiessin en tots els tràmits, doncs ja sigui des del donar-te d'alta d'autònoms a tota la gestió econòmica, a tot el que has de tenir en compte, no? Vaig assabentar el servei doncs, perquè antigament sempre he estat bastant en contacte amb les possibilitats laborals que podien sortir, llavors com que tenien com una borsa de treball del mateix ajuntament, sempre ho he tingut present i sempre he anat consultant-ho bueno, i per això mateix, en el dia que jo no estava buscant feina, sinó que estava produint o intentant muntar-me jo la meva feina, va ser també com vaig pensar, doncs anem a mirar-ho, saps? I vaig veure que l'Ajuntament d'Argentona tenia un punt d'emprenedors. Llavors, doncs, per proximitat, vaig pensar, home, doncs, com sabia que havia d'anar diverses vegades, perquè el meu projecte era un projecte gran, vaig pensar, home, doncs, si hi ha un punt a Argentona, doncs ho tinc a prop, vaig a mirar, no? Ens han ofert, sobretot, assessorament, explicació total de totes les gestions de documentació que s'han de tenir en el moment de muntar una empresa. No saps on has d'anar per fer una cosa, per fer l'altra, llavors allà el que et van guiant és, mira, doncs ara hem de fer alta d'autònoms. Doncs des d'aquí al Sempre ja t'ho fan, t'ho tramiten, no? Moltes gestions també que et podria fer un gestor, que evidentment et costaria uns diners, t'ho poden fer des d'allà de forma gratuïta. Clar, t'ajuden molt i et donen calma, perquè és bastant estressant començar un projecte així tan gran, tu sol. Recomano aquest servei perquè sempre és de bona ajuda que et puguin informar de coses en què un sap o un creu que ho pot saber, però sempre hi ha coses que es poden escapar o que pots aprendre o que et poden explicar que el no sé d'aquest mundillo de fer tant de paper i tot això, sempre et poden explicar i ajudar. Vull dir que es dediquen a això, a ajudar els emprenedors. No sé, sempre trauràs alguna informació que tu no havies tingut en compte. Llavors jo la recomano molt, molt.